Aina, que ja t'estàs preparant pel carnaval, tu guapa, sí? Doncs anem a explicar el conte del rei Carnestoltes i de la vella Quaresma. Vet aquí que en un poble, ni gran ni petit, ni lleig i bonic, hi havia dos veïns que es feien la vida impossible. Si un netejava, l'altre embrutava. Quan un dormia, l'altre cantava. I és que aquells dos veïns eren les persones més diferents que hi ha hagut mai sobre la terra. L'un es deia Carnestoltes i era gras, barroer i poca vergonya. A tota hora endrapava com un llop i el que més li agradava d'aquest món era burlar-se de tot i de tothom. L'altra, la vella Quaresma, era llarga i seca com el pal d'una escombra, antipàtica, reganyosa i vestida com un corb. Només menjava amb grunes de pa i mai sortia de casa seva. Un bon dia, en Carnestoltes va decidir fer una mala passada amb aquella vella xarruga. Va agafar 4 retalls de roba i es va disfressar de rei. Amb un tros de cartró es va fer una màscara i ben guarnit se'n va anar a visitar la vella Quaresma. Ve del nas ganxut, sóc el rei de la disbauxa. Han arribat l'hora dels glotos, de la gresca i del ball i de la grauxa. Que el món quedi capgirat, que la rata atrapi el gat, que ningú faci bondat. La vella Quaresma, en sentir-ho, va bramar. Qui és aquest que gosa trencar el silenci de casa meva? Sóc el Carnestoltes, el rei dels pocasoltes. I això va fer mitja volta i se'n va anar tot cantant. Que corri vi pel groc gros i botifarra, ous i cansalada, que la gresca és començada, i 1000 coques de llardons fins que rebentin els panxons. I a la vella malcarada, ni nitxa mossegada, ni tots els rossegons. Aquella nit, al poble, hi va haver una festa grossa, taules plenes de botifarres, de porrons de vi, plans a besar de carn rostida i coques cruixents. Tothom s'havia disfressat i menjava i bevia sense saber qui tenia al costat. El criat festejava la mestressa, la pallesa es burlava del senyor i ballaven plegats, el pobre i el patró. La vella Quaresma, des de casa, remugava. Rieu i mengeu com animals, colla de babaus, que el temps de les vaques magres no pot trigar. I aleshores ja veurem qui riurà. La festa va durar dies i dies. En Carnestoltes havia endrapat tant que la panxa li tocava a terra. De cop, es va recordar de la vella Quaresma i va decidir anar a fer-li la guitza. Bellota, surt del teu cau i apunta't al sarau. Cridava saltant i ballant. Però ja se sap que no és bo saltar amb la panxa plena, i menys quan la panxa és grossa com una bota de vi. I aleshores va passar que la panxa d'en Carnestoltes es va remoure tota i va fer un pet com un gla. Patarrabum! En sentir aquell tro, tothom va córrer fins a casa de la vella Quaresma, però només va veure un nuvolot de fum i grapats de cendra pel terra. D'en Carnestoltes no n'havia quedat ni l'espinada. En Carnestoltes ha petat com un porc inflat! Cridava la vella per la finestra. I què us ha deixat? Jo us ho diré, el rebost buit i l'esperit tèrbol. Sóc l'única que encara té menjar. Ara és el torn de la vella Quaresma. Alguns homes i dones es van adonar que era veritat, que no els hi quedava res per matar la gana i el temps de la collita encara era lluny, i van escoltar-se la vella. Si voleu que us doni part del meu menjar, haureu d'actuar com jo digui. S'ha acabat la festa, tothom cap a casa, fora les màscares, prou de jocs i frases. A partir d'ara us prohibeixo que rigueu. Durant tantes setmanes com cames tinc. Els vilatans van pensar que 2 setmanes era poc temps i al capdavall van acceptar el tracte. Aleshores, la vella Quaresma va obrir la porta i va ensenyar una cama i després l'altra. Però darrere en va venir una altra, i encara una altra, i 3 més. Aquella vella tenia 7 cames. I així va ser com els habitants d'aquell poble van passar 40 dies sense piular, no riure ni ballar. Cada dimecres la vella els donava un tros d'arengada i mig crostó de pa. I tant de silenci hi havia que fins i tot hauríeu sentit les dents de la vella Quaresma rossegant. A la setmana que feia 7, va arribar al poble una noieta vestida amb 1000 colors.
Duia un cistell ple de fruites i brillava com un raig de sol. Es deia primavera i el seu pas creixeien les flors. Quan la vella Quaresma la va veure passar, es va enlluernar tant que com un tros de gel es va fondre ella mateix. I així s'acaba la història de dos veïns baixocs que un per massa i l'altre per poc van deixar un poble sense esma, el rei Carnestoltes i la vella Quaresma.